Tornen els tastos i maridatges de la Fira de la Candelera i un d'ells ha estat del Mar a la Vinya, un tast de vins i corpinats maridat amb ostres. En concret, els assistents han gaudit de 5 varietats d'ostres i 5 classes de vi. El tast ha comptat amb les explicacions del responsable comercial de Recaredo i del celler Credo, Roger Poc, i del gerer d'ostres Lluís Enric. Compartir el món del mar, que és l'ostra, aquest tipus d'ostra que ve de la Mediterrània, ostra del Delta de l'Ebre i l'ostra de l'Atlàntic francès. Farem un maridatge perquè el vi acompanya l'ostra, el complementa, la millora, la canvia, és un joc, que, un maridatge, és un matrimoni. La francesa ja és francesa, és la simulació. Aleshores vaig dir, bueno, pues faré jo li faré el revés. Compliré les ostres de França, les afinaré al Delta i faré l'ostra catalana. I vaig fer l'ostra catalana. Amb tan mala sort que era el moment del procés. Vale? Aquesta la sabies? La sabies, Ferran? Tastarem 5 ostres diferents i al mateix temps nosaltres posarem un acompanyant perfecte que són 5 vins diferents, entenent com a vi, 3 vins tranquils i 2 vins escumosos de qualitat que ara ens diem corpinat. Un vi tranquil és un vi que no té bombolles. Podríem dir que són els vins que trobem, els vins tradicionals, vins blancs, negres, rosats, però sense l'afegit, entre cometes, de la bombolla. Durant la vesprada, els assistents i les assistentes han anat prenent nota de totes les explicacions dels productes que tastaven, també de com obrir les ostres correctament, gràcies a la classe magistral que han pogut gaudir en directe. Els tastos són, doncs, una oportunitat per conèixer nous sabors i gaudir de productes de primera qualitat, però també serveixen per aprendre i potenciar l'interès en la gastronomia.